Xàtiva proclama reina Àngela Agustí i inaugura la fira amb l'espectacle de marcat accent local Cançons Oblidades. La 71a edició del Trofeu de Velocitat Fira d'Agost de Xàtiva, seguida per 8.000 persones, corona a Aitor Cremades, Javier Beneito i Enrique Hernández. Declara inaugurada la Fira d'Agost 2024 de Xàtiva, que siguen uns dies plens d'alegria, de convivència i de festa per a totes i per a tots. Visca la Fira d'Agost i visca Xàtiva! D'aquesta manera, l'alcalde de Xàtiva donava per inaugurada la Fira d'Agost 2024. L'acte que va omplir de gom a gom l'espai de la Murta començaria a les 23:30 hores de la nit del dimecres 14 d'agost. Una hora després de l'horari previst, degut a la pluja que va caure durant bona part de la vesprada. La reina Àngela Agustí Bordera faria entrada al camp mentre es disparaven les 21 salves d'honor. Allí fou presentada oficialment junta a les seues dames Paula Boluda, Sandra García, Andrea Cuquerella i Anna Gironès i els seus respectius acompanyants Jorge García, Aaron Pla, Luis Ramón Pardo, Unax Molto i Álvaro Lloret. La reina, molt emocionada, expressaria que amb aquest nomenament es compleix un somni i també recordaria els vincles familiars amb la festa. El somni d'una xiqueta que caminava pel reial de la fira de la mà dels seus pares. Fent-se la punyeta amb el seu germà. Acompanyada també dels seus iaios, de la seva família. Família amb arrels fireres per part del iaio de la meva mare, que amb el seu carret venia a la fira pometes de sucre i pirolins. Arrels tan fortes que han aconseguit portar-me davant de tots vosaltres. Arrels que per sempre perduraran i que em fan estimar tant aquesta fira. Un acte d'inauguració que apel·laria a les arrels de la fira, a la seva essència, però també a la capacitat de modernització i evolució de la gran festa xativina. Així l'alcalde posaria de manifest els canvis introduïts en aquesta edició. I per això li hem donat una volta més al treball que ja feren fa uns quants anys, per tal d'oferir una experiència de compra més còmoda i atractiva. En aquest sentit, i com molts de vosaltres ja haureu vist, hem recuperat el Reial de la Fira com a l'espai on històricament s'havien instal·lat les paradetes d'artesania tradicional i simbòlica de la Fira i hem consolidat la Glorieta com un espai de restauració i oci per animar el cor de la Fira. També són significatius els avanços en matèria d'inclusió i accessibilitat. Hem treballat i seguim treballant per eliminar barreres i assegurar que totes les persones, independentment de la seva condició, puguen gaudir plenament de la nostra festa. L'alcalde, com no, tindria unes paraules per a la protagonista de l'acte, al igual que la reina per a les seues dames i acompanyants. Àngela ens ha sorprès a tots amb la il·lusió que demostra per aquesta distinció i encarna els valors que ha de presentar una reina de la Fira de Xàtiva. Compromís cívic amb el seu poble, estima per la nostra festa i dignitat per a representar a la ciutadania. I tot això, junt amb una simpatia desbordant, que els que la conegueu sabeu ben bé de què parle. Àngela, t'assegure que vas a gaudir d'una experiència de vida única. Vas a poder conèixer la fira des de totes i cadascuna de les seues vessants. Vas a compartir distintes visions d'una festa que fan de la nostra fira una manifestació plural, diversa i única. Perquè avui no sols comença un somni per a mi, sinó també per a les meves dames i acompanyants. He tingut la meravellosa sort de viure totes les meves fires amb vosaltres, Paula, Sandra, Andrea i Anna, sempre de la mà passejant per la fira, admirant les paradetes i pujant a totes les atraccions. Fins que ens cansarem o fins que els nostres pares ens digueren que ja ho teníem bé i que demà més. No puc estar més agraïda de tenir l'oportunitat de viure aquesta experiència
al vostre costat, perquè mai deixem de sumar records. Per descomptat, no podríem estar millor acompanyades, perquè aquesta fira no seria fira sense ells. Jorge, Aarón, Luis, Unax i Álvaro, gràcies a la vostra simpatia i ganes d'esprémer cada instant, viurem la millor fira de totes. L'obertura de la fira donaria pas a l'espectacle inaugural amb marcat accent local. Cançons oblidades va reunir en l'escenari a diferents entitats, associacions i artistes de Xàtiva, amb la participació de 150 músics. També hem volgut continuar apostant per la nostra cultura. Com ho demostra la programació de l'espectacle, del qual anem a disfrutar a continuació. Cançons oblidades, creat pel pianista i compositor xativí Pau Xàfer, on actuaran juntes les distintes formacions musicals de la ciutat per retre homenatge a la música dels nostres majors. En este escenari actuaran la música nova, la música vella, la colla La Socarrada, el cor polifònic Ciutat de Xàtiva i alguns components de la rondalla de l'Escola de Danses, junt amb les veus dels xativins Pep Jimeno Botifarra i Mònica Grau. La seva passió i talent aporten una riquesa única a la nostra ciutat i converteixen la fira en un referent per a la recuperació de la tradició i de la cultura valenciana. El programa pensat com un homenatge a les persones majors, gràcies als quals perviuen moltes cançons populars, va comptar amb peces com Obertura, Lut d'Antella, Quatre Boleros, Habanera del Mareny o Petenera de Xàtiva. Tancaria l'emblemàtica malagueña de Barxeta, convertida en un himne de la música i la cultura popular i tradicional valenciana. Cremades en Supermotar, Beneito en 80 GP i Hernández en Clàssiques han brillat en Xàtiva en la 71a edició del Trofeu de Velocitat Fira d'Agost, la carrera urbana més antiga d'Espanya. El rugir de les motos ha tornat a envair, com cada 15 d'agost, les principals artèries de la ciutat. Fins 8.000 persones, segons l'organització, han gaudit d'un esdeveniment que està més que consolidat i s'ha comptat amb 80 pilots inscrits, molts d'ells inclús es trauen la llicència només per a córrer ací. Tinguem, per sort, un públic molt fiel, que ve cada any a veure les carreres, a passar un dia agradable. N'hi ha molt d'ambient, perquè no sols venen els motoristes aficionats, sinó que venen gent de la fira que vol passar-se un rato agradable fent-se un almorzar, n'hi ha festeta que fiquen les falles, entonces és tot un conjunt que fa que tinguem així el públic molt fiel. I en l'al·licient també de que molts pilotos sols corren així. Santa, la llicència d'un dia, per tant, té un atractiu molt gran. Pensa que córrer davant de tant aficionat no és el mateix que córrer en un polígono que van quatre. És així, me sap mal dir-ho, però la carrera urbana de Xàtiva pues, atrau a un públic molt numerós. Som companys de feina i anem a juntar-se a almorzar i per a Xàtiva. I samarretes que s'haveu fet per enguany? L'artista el té així, mira-lo. Jo és la primera vegada que vinc. I què t'està parell? De moment molt bé. I a més la companyia, això és el millor. Ara hem estat ahí mirant entrenaments i ara estem buscant les carpes. I la cerveseta. La cerveseta que no falte. Això és imprescindible. Que fa calor, que necessitem hidratar-se. Sobretot la gent ve amb ganes de festa, a passar-se-ho bé i és el millor de Xàtiva. En el terreny esportiu, Aitor Cremades emportava el primer premi en la categoria Supermotard i aquesta és ja la quarta victòria consecutiva per al pilot de l'EMC Alguenya. Li acompanyen al pòdium Vicente Juan de Maerra Xàtiva i Juan Antonio Monpó del Ciutat Albaida. Pues desde el primer año que vine me sentí como en casa, muy arropado. El ambiente que hay, la gente, no sé, el tiempo. Yo creo que es el cúmulo de cosas, ¿no? Aquí en Xàtiva que hacen que vuelvas cada año
y trabajes para poder dar el espectáculo que damos aquí todos los años. Bueno, pues, ¿pero tú ya conocías esta carrera antes de correr en ella? Claro, sí, sí. Yo en mi pueblo, en Algueña, hay una carrera urbana también. Y todos los que corren allí también corren aquí en Játiva, ¿no? Y me dijeron, oye, ¿por qué no pruebas? Y el primer año que vine era muy joven, era con 13 años, vine aquí a competir. Sí, bueno. Y desde los 13 años que digo, no, tengo que ir, no, no puedo faltar a esta cita porque es única. En 80 GP va a triomfar Lenger y Javier Beneito de Maerra Xativa, que ens va a tendre molt emocionat, ja que buscava la victòria per dedicar-li-la a son tío. També ens anunciava el seu acomiadament. Jordi Gorba faria segon i Juan Esteban Rivera tercer. Llevo 2 años pasándolo muy mal y bueno, la tercera ha ido la vencida. Tenía las cosas claras hoy, los deberes hechos y a por todas. Y creo que, lo digo claro ya, que me despido ya. Tenía un objetivo por el que correr y hasta luego. Corría por él porque faltó hace unos años, corrí hace 2 años por él, rompí, el año pasado rompí y este año dije a por todas y ya está. Bueno, y ganando ya pues... es lo mejor de lo mejor. En clásiques guanyaria el castellonenc Enrique Hernández, Jorge Santiago Cabanes seria segon i Moisés Jiménez tercer. I com ja ve sent tradicional, no faltaren els homenatges a pilots històrics del motociclisme valencià. Francisco Hernández, conegut com Paco Pula i Paco Soqueta. Paco Pula és un home que ha corregut en Xàtiva, va cosechar grans èxits en la seva època i bueno, li ha tocat este any a ell. Claro, pensa que un any darrere altre pues anem fent homenatges un a un. Últimament, per anar un poquet més ràpid, fem un homenatge en línia de meta antes de la primera carrera i després en pòdium, quan donem els premis als guanyadors, farem un segon homenatge a Paco Oltra Soqueta, també guanyador i participant en Xàtiva. En el qual pues, jo crec que quedem molt satisfets d'estar així i que ens recordem d'ells. Enguany també s'ha rendit homenatge al fotògraf Pedro J. Vallespí. Demà, dia d'alternança de sol i núvols i termòmetres a l'alça. Xàtiva arribarà als 37 graus, Ontinyent als 35 i Énguera als 36. Les mínimes oscil·len entre els 20 i 21 graus. I com sempre, un poc més suau seran les temperatures a les comarques costaneres. Gandia registrarà 23 i 33 i Dénia 22 i 32 graus. I en l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors de Marinieves Sánchez des de l'Olleria tenim la lluna al 73% i l'albada prou rasa i amb menys frescoreta que ahir. I també tenim l'amaneixer des de Dénia amb Patricio Sanz on es veuen com a columnes de cumulonimbus entre la costa i Balears.